Tiene la palabra el señor don Jordi Salvador Iduch. Muchas gracias, ministra. Estamos de acuerdo en muchísimas cosas, algún pequeño matiz y alguna pequeña discrepancia que creo que también se puede solventar, ¿no? El tema és el següent, no? Que més enllà de l'autonomia dels agents socials, que repeteixo que no la qüestiono ni el diàleg social, de vegades també pot haver millores pels treballadors que surtin d'aquest Parlament. De vegades pot haver reformes que surtin d'aquest Parlament i que vagin més enllà del diàleg social. I si van més enllà del diàleg social, crec que la part que a nosaltres ens interessa, com a mínim nosaltres, és que satisfer els sindicats, no estaran descontents. És a dir, que m'ha agradat també que digui això. Malgrat la patronal, doncs tirarem endavant. Perquè aquesta patronal, la COE, en els seus últims 40 anys, no s'ha caracteritzat pel diàleg. Si fem una mica d'història... Però, bueno, aquesta cosa crec que també el debat ha d'arribar al Parlament. També en aquest debat és important que totes les senyories pensin sobre això perquè podem fer un text que inclús vagi més enllà. I crec que podria ser aplaudit per tothom. Estic d'acord que es pot fer. Hi haurà gent que dirà que no es pot fer. Però tenim beneficis empresarials importantíssims. Hi ha una creixent bretxa salarial entre els empresaris i els salaris que és inacceptable en una societat que pretén ser justa i equitativa. Hem perdut poder adquisitiu i, en canvi, la productivitat no ha fet més que pujar, diguin el que diguin. Les reformes científiques i tecnològiques ens han portat a una societat tremendament productiva i encara ho serà més i es pot estimular que sigui més, perquè si vostès tenen gent, si vostès volen basar un model econòmic a base de salaris baixos, doncs no hi haurà competitivitat que valgui, perquè sempre hi haurà un país que farà més barat. En canvi, si ho intentem fer a partir de les coses científiques i tecnològiques, doncs aniran bé, no? Estem d'acord. L'única cosa que no ha tocat, i tampoc toca perquè ja demanaré una compareixença a la ministra de Seguretat Social, crec que el tema de l'edat de treball en segons quins col·lectius, arribar a 67 anys, crec que també ens ho hem de plantejar. Jornada diària, jornada setmanal i jornada anual. Crec que s'ha de fer un replantejament perquè ara mateix hi ha professions que estan molt desemparades i acostumen a ser les feminitzades. És a dir, que es pot plantejar no només al diàleg social, sinó aquí al Parlament i al Pacte de Toledo es pot tornar a pensar, escolta, potser podem retornar als 65 anys per molts col·lectius. Per què no? Dit això, hi ha una cosa també molt important que també crec que pot fer reflexionar, és que, a més, la reducció de la jornada laboral té múltiples beneficis socials i econòmics, que també crec que han de valorar, i ho veurem. Suposa també una repartició de l'ocupació i això pot reduir les bosses de precarietat, oferint estabilitat en un moment de gran incertesa econòmica. Si hi ha reducció i hi ha beneficis empresarials, com hem demostrat, i a més sempre pot haver excepcions. Pot haver excepcions en empreses familiars, etc. Pot haver excepcions. També és veritat que les excepcions tenen un límit, perquè a vegades hi sentim moltes vegades és que hi ha una petita i mitjana empresa que no pot pagar l'SMI i a més hi ha una petita i mitjana empresa que no pot reduir... Doncs potser no és una empresa allò, perquè una empresa que estigui basada en l'explotació que es faci una cooperativa, que es converteixi en cooperativa, però vostè no pot tindre una empresa que sigui viable amb això. Clar, em fa molta gràcia. Diu, escolti, vostè no té una empresa, vostè té una empresa d'explotació. Faci una cooperativa i comparteixin les despeses i comparteixin els guanys i ja està, no passa res més. És que a vegades fiquem excuses. També crec que la reducció de treball facilita la productivitat, està claríssim, i facilita la salut. No pot ser que aquesta societat tingui com a principals medicaments en la llista dels 10 l'enantium, els trencamacins, els citalopram. No podem anar dopats a treballar. Quan la gent va dopada a treballar, ja no parlem només de la salut mental dels joves, també dels adults. Quan la gent va dopada a treballar és que aquesta societat no funciona i ha de buscar en un Parlament, que és el lloc on se solucionen les coses parlamentant, han de buscar solucions i han de ser imaginatius. I això que ha plantejat avui la ministra són uns començaments, però jo li demano explorar altres vies que aquí també he exposat i que crec que es poden parlamentar en un legislatiu, no el govern, però sí el legislatiu parlamentar, que hi ha coses que podem, dels que he dit aquí i que he proposat, que poden ser interessants.
I, a més, també pot impulsar altres models de negoci. Si vostès tenen un model de negoci basat en l'esclavatge, doncs no té per què millorar, ja té beneficis. Si la cosa es complica, potser també farà models de negoci que estiguin basats en la tecnologia, amb la ciència, amb l'I+D, etc., que també és interessant, no? I, sobretot, promou una societat més justa, més solidària, on el treball no consumeixi tota l'energia dels individus i permeti un millor equilibri entre la vida laboral i la vida personal, contribuint a la felicitat i al benestar de la gent, que és del que es tracta. El temps de vida és el patrimoni més valuós que tenim. El progrés tecnològic i econòmic ha de ser al servei de les persones, no a l'inrevés. Senyories, és hora d'actuar amb valentia i prioritzar el benestar dels nostres ciutadans. Fem-ho realitat, siguem enginyosos, és hora de pagar el treball també amb la moneda de la vida, que és el temps. Moltes gràcies. Muchas gracias. Muchas gracias. Para concluir el debate tiene la palabra en nombre del Gobierno la señora vicepresidenta segunda y ministra de Trabajo y Economía Social.